La vessant de la química i el color que s'apliquen als components del tèxtil es donen cita avui a la ciutat d'Alcoi, concretament al campus de la Universitat Politècnica de València. 125 experts en aquest camp es reuneixen per primera vegada en la història fora de Catalunya. Ho fan, com diem, a la ciutat dels Ponts en la 44a edició del simpòsium d'aquest personal especialitzat i que reconeix a més la importància d'Alcoi per al sector tèxtil. Eixa és la notícia que volem destacar-los en aquesta jornada de dimecres, dia 6 de març, com cada dia assistem de nou en l'única televisió de l'Alcoi al Comtat i la Folla de Castella per a repassar en informatius TVA tot el que ens ha deparat l'actualitat d'aquesta jornada. Titulars i comencem. Creu Roja Alcoi atén a 73 refugiats de guerra al seu refugi des d'estiu del passat 2018. La mediació com a solució de conflictes als centres educatius es debat en març al COI. Ja ho han vist, només encetar aquesta nova edició d'informatius TVA. Una notícia important la que s'ha produït avui a la ciutat del COI perquè té a veure precisament amb un dels sectors econòmics més importants de les comarques centrals valencianes, no hi ha tan sols de l'Alcoià i el Comtat. Fins a 125 experts en química i coloració del tèxtil s'han donat cita al campus del COI de la Politècnica de València, en la que és la primera ocasió en què aquest esdeveniment, un simpòsium que arriba a la seva 44a edició, es trasllada fora de terres catalanes, reconeixent així la importància històrica i actual d'Alcoi i la seva zona d'influència per al sector tèxtil espanyol. El tèxtil és un dels sectors que més influència ha tingut al llarg de la història a diferents zones geogràfiques espanyoles. Des del segle XVIII, la producció d'elements tèxtils ha suposat un dels principals elements en el desenvolupament econòmic, social i laboral a regions com la valenciana o la catalana. De fet, a dia d'avui, aquestes zones congreguen a la major part del teixit productiu del tèxtil espanyol, com també ocorre amb sectors com el jogueter. No obstant, és a Catalunya on el tèxtil ha tingut històricament més importància. La producció tèxtil porta aparellades diferents vessants que contribueixen a la millora dels productes que es fabriquen, entre les que s'inclouen els productes químics. Sense ells seria pràcticament impossible tintar els teixits o atorgar-li major resistència o característiques ignífugues o aïllants. Per primera vegada en la història, el col·lectiu dels químics dedicats al tèxtil celebra el seu simpòsium anual fora de Catalunya i concretament ha sigut en la ciutat d'Alcoi. Un fet que reconeix la rellevància de la capital de l'Alcoià per al sector a nivell nacional. Una ciutat tan emblemàtica i representativa del tèxtil espanyol i internacional com és Alcoi i la Comunitat Valenciana. Les empreses textiles siguen tenint su ubicació primordialment en les comunitats catalana i valenciana. I estem convençuts des de l'associació que hem de treballar perquè la relació entre ambas sigui el més fort possible, pues la unión de nuestras fuerzas permitirá hacernos mejores a todos, sin distinción, y situar al sector a los niveles de admiración y respeto que habíamos tenido antaño y que se merece esta industria. En este simposio vamos a intentar entrar en los temas actuales en la industria textil. Esa apuesta por la formación, esa apuesta por los institutos tecnológicos para el desarrollo de la industria. Nosotros, el Ayuntamiento de Alcoy, la Politécnica, llevamos muchos años trabajando en esta idea fuerza y recompensa y agradece que otros colectivos que venís de otros territorios también tengan la misma idea. L'esdeveniment ha congregat al campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, que té una càtedra i està íntimament lligada a ens relacionats amb el tèxtil com a ITEX, a 125 especialistes en la matèria. S'agrupen en l'Associació Espanyola de Químics i Coloristes Tèxtils, un ens que aposta fermament per estretir la relació entre les empreses del RAM, els instituts tèxtils i les universitats que, com el campus Alcoià de la Politècnica, ofereixen formació i investiguen entorn al sector tèxtil. Creemos que es un sector y sabemos que es un sector donde nuestros alumnos acaban trabajando, no solo los que estudian el máster de Ingeniería Textil, de todos los 6 grados, de los 2 doble grados y de los 4 máster que tenemos, al final muchos de los 2.200 alumnos que tenemos en esta escuela acaban trabajando en el sector textil. Aquí tenemos empresarios del sector y asociaciones empresariales que pueden dar fe de que
creemos que esto funciona. Un tema muy importante que es la relación universidad-empresa y centros tecnológicos, que esto es lo que ha de producir un desarrollo más uniforme y que ambos campos se beneficien de los conocimientos del otro para ir avanzando en los temas más cruciales y más interesantes que demanda esta industria. Durant tota la jornada d'aquest dimecres s'han dut a terme presentacions, xerrades i taules redones en les que s'ha debatut al voltant de la sostenibilitat en el tèxtil o les noves formes de màrqueting per al sector. Els darrers temps han estat marcats a nivell internacional pels conflictes bèl·lics i els moviments migratoris que s'han produït arreu del món i que també han afectat lògicament a un país com Espanya, que acollia a refugiats menys del que es tocaven en quota europea, però que sàpien tots vostès que ací a la ciutat d'Alcoi sí se n'han acollit, fins a 73 és la xifra total que s'han acollit gràcies a la prestació del refugi de la Creu Roja per a donar formació i ajudar a adaptar-se a aquestes persones. Creu Roja ha presentat avui al COI el balanç d'una de les iniciatives mampreses al 2018 amb la finalitat de col·laborar per fer més lleu el drama dels refugiats de guerra africans. Des del passat mes de juny de 2018, quan Creu Roja al COI es va oferir a acollir refugiats, han sigut fins a 73 les persones ateses a l'alberg de què disposa l'ENS a l'estació de tren alcoiana, amb capacitat per a 20 persones. La majoria dels refugiats acudeixen des del Golf de Guinea a l'Àfrica, pel que són necessàries iniciatives formatives per a facilitar la seva integració, cosa que, segons els responsables de Creu Roja, es volquen en aconseguir. La majoria d'ells es queden al COI durant mes i mig, tot i que tenen la possibilitat de restar a la ciutat per 6 mesos. Molts d'ells prefereixen seguir camí cap al centre d'Europa davant la manca d'oportunitats que detecten a Espanya. Els més de 300 voluntaris amb què compta l'ENS al COI han reforçat aquesta tasca. La cultura de la pau és un dels dictats que s'aplica als centres educatius de la ciutat d'Alcoi i també d'altres de les comarques de l'interior de la província d'Alacant. Això suposa resoldre els problemes que es produïsquen també als centres educatius amb mitjans com, per exemple, la mediació. Per això, a la ciutat d'Alcoi s'han convocat, millor dit, les segons jornades que es centren precisament en aquests paràmetres per a facilitar la resolució de problemes pacíficament. La resolució pacífica de conflictes entre els estudiants és un dels passos que es tracta de donar per a evitar l'aparició de casos d'acasament escolar que puguen deixar marcat per sempre a qui els patís. A molts centres educatius es duen a terme iniciatives relacionades amb la mediació, una eina per a solucionar conflictes que requereix de la presència d'una tercera part implicada i neutral que encamina el problema cap a la solució. El COI aposta per aquesta forma de resoldre problemes basada en l'empatia i el diàleg i ha convocat una sèrie de jornades centrades en la mediació que tindrà lloc entre l'11 i el 14 de març a l'Institut de Batoi i per a la que ja hi ha més de 60 persones inscrites. En la voluntat de treballar en els centres educatius, tot el que té a veure en la cultura de la mediació, que al final està molt relacionada amb aquesta cultura de pau que volem treballar en els nostres centres. Aquest treball s'ha produït des de fa temps, tant en els centres públics com en els concertats, a través dels departaments d'orientació, i no és la primera de les mesures que estem prenent. Fa poquet van tindre un encontre de mediadors, també al CCJ, que va tindre molt d'èxit, que van participar també tots els centres escolars, i com diem, no? En aquesta voluntat de continuar formant els nostres professors, de continuar formant els nostres alumnes per a que aquesta cultura de la mediació i de la pau siga una realitat en les nostres aules. Els centres el que fan és formar a l'alumnat per a que després siga el mateix alumnat el que fa aquestes mediacions en els centres. I això a vegades és molt difícil tindre aquesta formació. Per tant, els centres el que demandaven molt era que es poguessin tindre aquesta formació externa per a que el seu alumnat tinguera aquestes ferramentes per a després fer les mediacions com toca i arribar a bon port. Al final, les mediacions no és altra cosa que una fórmula de resolució de conflictes. Aquesta iniciativa s'adreça tant als membres de la comunitat educativa com als propis alumnes i es celebra per segon vegada a la ciutat, on cada centre pot aportar fins a 8 alumnes. Repassem la resta de l'actualitat com cada dia ho fem en format de breus per a estar al tant de tot el que ha ocorregut en aquesta jornada de dimecres.
El mes de febrer ha registrat una nova davallada en les dades de l'atur a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà. 23 persones menys que al mes de gener formen part de les llistes del Servef, de l'antic Servef, ara conegut com Labora. Es tracta de bones dades, però que no obstant deixen un seguit de dades negatives també, perquè l'atur masculí s'ha vist reduït en més de 70 persones, mentre el femení s'ha vist d'augmentar en vora 50. Això suposa una desigualtat de gènere que, juntament amb la precarietat dels contractes, és el que porten denunciant pràcticament des de l'inici de la crisi, per exemple, les centrals sindicals, a banda també dels mateixos treballadors. Per localitats, la població més s'ha vist davallada la dada de l'atur és Onil, amb 30 aturats menys, 32 concretament, seguit de Castellà amb 19 per 14. Divi, en canvi, la localitat de les nostres comarques que més treball, més ocupació ha destruït ha sigut la ciutat d'Alcoi, amb 30 aturats més, seguida de Banyeres amb 13. A banda d'això, la principal de les queixes dels sindicats, com els reiteràvem, és la precarietat i la desigualtat de gènere en plena prèvia de la jornada del 8 de març, del Dia Internacional de la Dona. Aquest dijous s'inaugura a l'Arxiu Municipal de la Vila d'Ibi una exposició que es centra en un dels temes tal vegada menys coneguts de la Guerra Civil, que entre 1936 i 1939 va assolar tota Espanya. Es tracta del drama dels xiquets que van ser desplaçats pel conflicte bèl·lic i que van acabar fugint a altres destinacions europees per a esquivar la repressió. Aquesta mostra recull els dibuixos que feien i en els quals es mostren, per exemple, els bombardejos que patien les seues respectives localitats, a banda també de panells informatius que es narren quin va ser el transcurs d'aquest enfrontament bèl·lic que va durar 3 anys i que va deixar 40 anys de dictadura. Una exposició que estarà a l'Arxiu Municipal d'Ibi, com els dèiem, fins al proper 29 de març. Els parlem d'un succés, concretament de la detenció de tres persones espanyoles al terme municipal de la ciutat d'Alcoi, concretament a l'autovia central, a la 7, on el camió en el que transportaven 70 quilos de marihuana i 20 de haixís ha sigut detingut en una operació coordinada tant per la Guàrdia Civil com per la Policia Nacional. Havien detectat que a una nau industrial de Sant Vicent hi havia moviment d'estrany fins que va aparèixer un camió que va després agafar aquesta autovia i ja estava carregat. Les sospites dels agents van fer que registraren trobant aquestes quantitats de droga. Ha sigut molt a prop del cas urbà de la ciutat d'Alcoi, però en l'autovia. De seguida aturem d'una banda la informació que prové de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà. Obrim altre apartat dins d'Informatius TVA per a abordar l'actualitat regional i institucional. El Ministeri de Ciència i Innovació i la Generalitat Valenciana han signat un acord mitjançant el qual tots dos ens posaran en valor la tasca dels investigadors i investigadores valencianes i la repercussió que tenen les seues investigacions a nivell social. Hi ha moltes qüestions pendents en aquest intent de potenciar la política científica i tecnològica a la Comunitat Valenciana i al conjunt d'Espanya. I la reunió d'avui bàsicament era la primera que en allò que vam anunciar ja la setmana passada d'intentar visibilitzar aquells grans investigadors i investigadores valencianes que tenen l'oportunitat d'alcançar premis de gran prestigi internacional. Què podem fer des de les institucions públiques per aconseguir que els nostres investigadors i investigadores tinguin aquesta capacitat d'interacció amb la societat i que hi hagi, per tant, més vocacions joves a favor de la ciència, perquè la ciència és fonamental, és la palanca del futur i massa vegades no som conscients de la importància que ha de tindre el prestigi social dels investigadors i les investigadores per aquesta tasca de divulgació, aquesta tasca també d'aproximació al conjunt de la societat. Hem acordat la possibilitat de la celebració de dos congressos, un relacionat amb el CRISPR i un altre relacionat amb la química, i perquè tenim dos grans investigadors a la Comunitat Valenciana, com és Francis Mújica i també Abel Icorma.
són qüestions que anem a parlar amb ells i que parlarem també en les universitats corresponents, perquè el que es tracta és de sumar esforços per tal de prestigiar internament i conèixer internament també dins d'Espanya, dins de la Comunitat Valenciana, i després també cap a fora, tota la potència, seran congressos de caràcter internacional, per tal de, en base a tot allò que han sigut els avanços que ells han propiciat, tinguem aquesta manera d'intentar situar-nos en un espai de progrés, de creativitat, també de recerca. La Generalitat Valenciana utilitzarà la imatge de l'èxit de diferents dones al País Valencià per a exemplificar, per a mostrar i donar visibilitat al feminisme cara a aquesta propera del aquesta propera jornada del 8 de març. Ho farà amb les imatges de dones d'èxit, com dèiem, dones valencianes, que han registrat el seu èxit. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha presentat la campanya del seu departament per al 8 de març, Dia Internacional de la Dona, que amb el lema Vull ser com, busca crear referents femenins socials per a les xiques i també per als xics de totes les edats. En la campanya d'enguany, que és una continuació de la de l'any passat però amb nous referents, es pretén mostrar les diferents maneres de triomfar des d'una mirada feminista. Mai no és prou tenir tard per a fer realitat una idea, un somni, una passió. Això és el que volem transmetre. Les dones no volem ser objectes, sinó subjectes de dret, decidir sobre les nostres vides i que allò que fem siga allò que importa. Vull ser com compta amb 5 noves ambaixadores i cares visibles: Alba Reche, Patricia Campos, Concha García, María Blasco i Carolina Ferre. Dones que, segons ha explicat la vicepresidenta del Consell, representen molt bé l'heterogeneïtat que es volia mostrar enguany i, a més, són dones d'un ampli espectre d'edat i de diverses zones del territori: d'Elx, Onda, Cocentaina, València i d'Alacant. Amb aquesta informació aturem una nova edició d'Informatius TVA, no sense abans, com sempre, abans d'acomiadar-nos, abordar l'actualitat meteorològica, la que ens interessa, sí, a l'Alcoi, al Comtat i la Foia de Castalla. Com sempre, prenem nota de les recomanacions, de les previsions que fa l'Agència Estatal de Meteorologia, que ens orienten cap a una situació aproximadament com la que hem tingut durant les darreres jornades. Més o menys anticiclònica, alguns cúmuls de núvols alts als cels de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla durant les primeres hores del dijous dia 7 de març de la jornada de demà. Vents que encara entraran de ponent, això sí, amb menys força de la que hem registrat durant aquesta jornada, en què per moments ha sigut prou molest. Les temperatures no passaran dels 20 graus en cap dels punts de les nostres comarques en una jornada que es mantindrà així durant tot el dia, amb aquests cúmuls de núvols alts i en principi sense risc de que es produïsquen precipitacions molt necessàries. Per altra banda, les mínimes estaran entre els 7 i els 3 graus, rondant bàsicament dels 5 graus. Cara a la jornada de divendres, esperem que la nuvolositat es puga veure un poc augmentada. Ja tindrem cels amb núvols i clars, especialment de la subcomarca de la Foia de Castalla i a l'est de la comarca del Comtat. Pel que fa al vent, girarà i entrarà des del nord amb pràcticament la mateixa força que tindrem durant la jornada de demà dijous. Recorden, menys força que la de avui dimecres, i unes temperatures que es mantindran pràcticament sense canvis, 20 graus de màxima a l'Orxa, mentre la resta de les nostres poblacions es mantindran en l'entorn dels 10 en quant a les màximes. Les mínimes, com ocorrerà també en la jornada de dijous, entre els 6 i els 3 graus aproximadament. Els fem arribar, ara els mostrem a continuació una sèrie d'imatges que ens han enviat, com sempre, els nostres col·laboradors. La primera d'elles, aquesta obra de Paco Sempere, aquest mateix matí de dimecres al voltant de les 8 del matí en l'entorn de la capital del Comtat, de Cocentaina, amb aquesta panoràmica i els núvols alts que teníem durant les primeres hores del matí sobre la capital de la ciutat comtal. Nova instantània de Paco Sempere, també panoràmica de l'entorn de la vila de Cocentaina al voltant de les 8 del matí. Aquesta és la situació que teníem amb els cúmuls de núvols, que tot i que els veuen ahir molt compactes, eren núvols alts, sense pràcticament capacitat per a oferir-nos la possibilitat de rebre precipitacions, que ja fa moltes setmanes que no rebem, i tot això en les primeres hores d'aquest matí, d'ahir el contrast de colors que s'observen en la instantània.
Des de Banyeres, Miguel Belda captava aquest mateix matí de dimecres al voltant de les 11 una foto curiosa, com veuen un exemplar de serp, no sabem dir-lo segur a quina subespècie pertany, però un exemplar de serp dels molts que hi ha afortunadament de la gran biodiversitat que tenim en l'entorn de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, on com saben, recorden, tenim dos parcs naturals, el de la Serra Mariola i el de la Font Roja. Més instantànies, una més des de Banyeres, Miguel Veldas la feia arribar al voltant de les 12 d'aquest dimecres, aquesta panoràmica on ja veiem que van preparant-se els camps que envolten a la població per a cara a la primavera començar a sembrar, començar a produir tot això envoltats d'una jornada semiennuvolada, amb això cels entaranyinats, amb núvols alts, això sí, gens compactes. Recorden que vostès poden tindre protagonisme en aquesta secció de la meteorologia, en la secció de l'horatge, dins dels informatius de TVA. Podem fer-ho enviant-nos les seues imatges o vídeos al correu electrònic horatge@tv-a.es. Després, amb aquestes imatges, clausurarem com acabem de fer aquesta secció de la meteorologia dins dels informatius de TVA. Uns informatius que ja acomiadem, ja saben que demà a partir de les 8:30 tenen una nova cita amb tota l'actualitat de l'interior de la província d'Alacant. Així, a sa casa, l'única televisió de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. De seguida els deixem amb els informatius del grup ESAB, al qual pertany TVA, informació de proximitat, però de caire regional, de tots els punts de la geografia valenciana. Seguidament, nova estrena de Clar i Ras. En aquest cas, viatgem fins a Castalla per entrevistar, per a fer balanç en aquest nou format que estem enllestint així a la televisió de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, pujant-nos al cotxe de TVA, recorrent la població amb Antonio Bernabéu, amb l'alcalde de la població. Cada setmana, recorden, estrenem nova edició de Clar i Ras en aquest innovador format que esperem que els agradi. Nosaltres, res més per avui, tornem demà a partir de les 8:30 a 6 informatius TV. Que tinguen molt bona nit, ens esperem.